Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies Curtes. El seu nom està pintat al Passeig de les Palmeres de Tarragona amb el de moltes altres dones. Fa mig segle, la convidada d'avui va haver de marxar de Tarragona una temporada per evitar la persecució de la policia, encara de la dictadura, que va detenir militants clandestins en una acció reivindicativa de 1er de maig de 1974. Hi va haver dones torturades i joves detingudes. L'organització de les plataformes anticapitalistes a Tarragona es va veure compromesa. Això és un punt més en una biografia d'activisme social, lluita i sindicalisme. Com a treballadora de tabacalera des de 1966, on va començar amb 16 anys, va viure el tancament de la fàbrica, un procés que va començar el 2005. Es va presentar a les primeres eleccions municipals com a FUT, Front per la Unitat dels Treballadors, una agrupació electoral formada per partits d'esquerra, com l'OIC, on militava. A les darreres eleccions municipals, de fa un any, anava de número 20 a la llista de la CUP. Formant part de la colla jove dels Xiquets de Tarragona, l'any 1987 les dones aconsegueixen ser considerades castelleres de ple dret. Va ser elegida presidenta de la colla els anys 2004 i 2005 i a 2011 i 2012 va ser la primera dona a presidir la coordinadora de colles castelleres de Catalunya. Hi ha molt més d'aquesta dona, que de molt jove va ser atleta del Club Gimnàstic de Tarragona fins al 1969, entre moltes altres coses i fronts on encara avui es manté activa Anna Maria Guasch. Anna, benvinguda i gràcies per compartir aquest temps de conversa. Bon dia, gràcies a vosaltres per haver-me convidat i confiar en que pugui dir alguna coseta. Bueno, en tota una mica del que m'ha estat dibuixant, que no és tot, Déu-n'hi-do, la de coses que es poden explicar. Déu-n'hi-do, m'heu despullat bastant, eh? Bueno, és una mica la nostra feina, salvaguardant que la imatge quede... Sí. Què recordes de fa 50 anys, quan vas haver de marxar de Tarragona? Molt, però poc. Vull dir, van ser uns moments que érem joves en aquell moment. Més i joves. Més que ara, clar, fa 50 anys. I realment teníem una vitalitat i una energia i unes ganes de canviar el món molt grans i estàvem, doncs, això, lluitant per un món millor, no? I aleshores doncs, va ser en un 1er de maig on estàvem militant a plataformes anticapitalistes que vam veure la necessitat de que un 1er de maig es tenia que dir alguna cosa a Tarragona, que feia molts anys que no es deia res. I bé, doncs vam organitzar-nos per anar a repartir fulls a les discoteques, als barris i tal. Arrel d'això doncs, hi va haver una caiguda per una... Suposo que són moments que no hi penses, perquè tot és una mica de flors i violes. Sí que tens cites de seguretat, però bé, érem joves. I la veritat és que en el barri de Torreforta, pues, repartint les fulls de reivindicació del 1er de maig, doncs un guàrdia urbà de la zona, pues, ens va increpar i a partir d'aquí, pues, hi va haver una mica d'aldarulls i una persona va perdre un carnet. Bueno, arrel d'aquí doncs es desencadena tota una situació, doncs això de tindre gent detinguda i gent torturada, com diu el Tomàs, i gent a la presó. I jo, junt amb altra gent, doncs vam haver de marxar de Tarragona i vam estar doncs un mes i mig fora de Tarragona. Vas començar a treballar, suposo que va ser l'inici de la teva vida laboral, la tabacalera. Sí. O sigui, va ser la primera feina. Sí, sí. I ves com són les coses, vas viure el tancament i la tabacalera continua tancada. S'ha parlat per activa i per passiva. Per pena dura. De què s'hi ha de fer? Jo no sé si la tabacalera, com a símbol, és representatiu del que costa a vegades transformar les coses, no? Perquè en aquell moment es va prendre una decisió, es va tancar una fàbrica que donava feina a moltíssima gent i durant anys i panys tots els governs que han passat per l'Ajuntament de Tarragona, de Convergència, Socialistes, Esquerra Republicana, no han acabat de trobar el desllorigador. Què ens està passant?
Home, jo no tinc la resposta, la veritat. L'únic que sé és que realment, vull dir, s'està deixant perdre un edifici que sí que està catalogat, perquè per això no es pot tirar a terra, però que té una possibilitat, vull dir, molt gran de poder-hi fer coses. També entenc que, clar, a mesura que passen els anys, cada vegada és més difícil, més costós econòmicament, perquè la veritat és que, esclar, penseu que hi han unes distàncies enormes, amb unes alçades, que allí pots posar una agulla com la del mèdul sense fer cap obra de res, perquè són els sostres molt alts i les dimensions són enormes. Perquè penseu que allí hi havia màquines, o sigui, passadissos plens de màquines i unes màquines que pesaven moltíssim. Vull dir que tota l'estructura en si és una estructura que té molt de potencial. El problema, doncs, suposo que és econòmic, i no s'atreveixen a fer res. Bàsicament, la Tabacalera era una de les primeres factories on va obrir el mercat laboral a la dona, perquè les operàries eren bàsicament dones. Sí. No? Què va suposar? Perquè la lluita va començar aviat, reivindicant el 80, el retorn de la gent que estava en excedència i moltes altres coses. Sí. Bueno, és que el fet està que a Tarragona la Tabacalera tenia, pues això, una fama, doncs, de ser una empresa per tota la vida, una empresa on la majoria de dones podien tenir el seu racó econòmic i a nivell de família, pues era una solvència important. I lògicament, quan va venir la immigració, vull dir, primer Tabacalera era una empresa molt familiar, perquè la majoria de gent que hi treballava eren gent de Tarragona, ciutats, però barris, o sigui, amb immigració no n'hi havia gaire, la majoria, penseu que allí es parlava el català majoritàriament, i a mesura que ve la immigració, doncs se canvia, entren moltíssimes dones, i entren dones amb un esperit. Jo suposo que, clar, quan una persona és immigrant, que ve de fora, doncs és una persona ja lluitadora de per si. Per què? Perquè té que marxar de casa per defensar, pues, la seva economia, la seva família, etc. Llavors, és clar, canvia una mica la valoració de dintre de la fàbrica, no? Vull dir, per què? Doncs perquè es comencen a reivindicar coses. Primer, el tema del català i el castellà comença a fluctuar, de dir, ostres, aquí hem de començar a aprendre, vull dir, a parlar també en castellà, cosa que la majoria de dones, quan anàvem al col·legi, era castellà. El que passa que a casa parlàvem el català i a la ciutat en general se parlava el català. Però amb la immigració canvia la cosa i comencem, doncs, a reivindicar coses que fins aleshores a la fàbrica, ui, no es tocava ni un pèl de res, perquè gràcies a l'empresa treballàvem, no? Aleshores, doncs, a partir d'aquí, pues, comencem, doncs, això que dius tu, doncs, a reivindicar moltes dones que en el seu dia van haver de marxar perquè hi havia una llei que les obligava a marxar cap a casa, perquè es casaven, els hi donaven 4 quartos, no res, una misèria, però les obligaven a marxar. Quan aquesta llei se tira enrere és quan algunes dones veuen la possibilitat de tornar a demanar el reingrés. I, bueno, estan 8 anys lluitant per aconseguir-ho i finalment entren 33 dones a treballar a la fàbrica. Has parlat de la immigració. Fa pocs dies vam viure i vam participar, els que vam voler, en unes eleccions autonòmiques. Sí. I justament la nit electoral hi havia gent que parlava de que, per entendre els resultats que s'han produït amb una caiguda de l'independentisme, de les forces d'esquerra, amb una reactivació de les forces de dreta, de les forces d'ultradreta, una de les coses que cal fer és analitzar com ha canviat la societat catalana. Fruit de la immigració, no només de la immigració a la que et refereixes tu, sinó de la nova immigració que s'ha produït els últims anys, de gent que venen, doncs, del nord d'Àfrica o de Sud-amèrica o dels països de l'est. No? La immigració sembla que continua sent una de les assignatures pendents a l'hora de no només acceptar-la, sinó entendre-la i actuar amb conseqüència, perquè s'estan sentint discursos més, en aquests moments, més de rebuig
que no pas d'acceptació. Ja no poso el cas extrem de Vox, però el cas també d'Aliança Catalana, que no han aconseguit representació. No? Què està passant? Sí. Que no... Bueno, jo penso que per part dels mateixos governs no saben com han d'actuar o tenir uns protocols, unes maneres de fer de cara a que la immigració aquí i arreu, vull dir, tingui les seves mesures. Vull dir, hi ha d'haver normes, hi ha d'haver lleis, hi ha d'haver, però no per dir, perquè precisament la immigració és necessària. Estem veient a Lleida precisament que els anys que ha faltat immigració no han pogut treballar bé. Per què? Doncs perquè ens fa falta gent. Ens fa falta gent per treballar. I això és bo, això no és dolent. Al contrari, necessitem aquesta gent. Pensem que quan aquesta gent, la gent d'Andalusia en els anys 60 i 70 van vindre cap a Catalunya, per què van venir? Pues perquè hi havia llocs de treball i podien tenir una vida millor. Hi havia oportunitats. Avui dia les oportunitats són mermades. Per què? Doncs perquè des dels mateixos governs no hi ha unes polítiques clares, no de rebuig, al contrari, d'acceptació i de plans de treball per a aquesta gent, i no només de treball físic, sinó educació, sanitat, etc. Vull dir, però ben fetes. Vull dir, avui dia el que hi ha són xapuses, i precisament el que hi ha és un rebuig per molta part de per una part de la societat. Per què? Perquè veuen, doncs, que aquesta gent necessiten menjar, necessiten escoles, necessiten de tot, i no hi és, això no hi és. Doncs produeix aquesta mena de contradicció, no? Que des de la Unió Europea, que sembla que és el Santa Santorum, ens estan dient que necessitem més immigració, i en canvi, a l'hora de la veritat, la lectura econòmica topa amb la vivència social i moral, no? Sí, jo crec que sí. I és de difícil solució, això. Dibuixaves abans cosa que era la dona en el mercat laboral, és a dir, quan depenia de l'home, l'autorització i totes aquestes coses, quantes dones treballaven a Tabacalera? Bé, a Tabacalera en vam arribar a treballar el màxim que va ser 800 persones, doncs de dones n'hi havia 600. O sigui, majoria dones que no pas homes. Sí, sí. Allí es comença a fraguar el teu punt de vista de lluita feminista, que després desembocaria en el Bloc, en la Secretaria de la Dona de Comissions... Sí, clar, és que treballant en una empresa on hi ha de tot i necessites de tot, vull dir, el que fas, doncs, és això, agafar consciència de les necessitats que tenim com a persones, com a treballadores, i aleshores pues, el que vaig fer jo va ser pues, apuntar-me al sindicat, apuntar-me pues, en un partit polític, a estar en el moviment feminista de cara pues, a reivindicar pues, les reivindicacions que teníem com a dones en tots els aspectes, a nivell social, a nivell treballador, a nivell d'empreses, a nivell familiar, que també n'hi ha, i a nivell psicològic, vull dir que... I aquesta va ser la meva lluita, pues, o segueix sent, tot i que ara pues, més marmada, perquè potser ja no em toca tant, no?, estar a primera línia, sinó que no vaig fent. No m'ho puc estar de buscar un cert paral·lelisme entre la teva vida esportiva, que la vas tenir, el gimnàstic, i sobretot perquè m'ha cridat molt l'atenció les dues especialitats que m'has dit abans d'entrar a l'estudi que havies practicat, la velocitat i el cross, que són dues coses, són dos mons, no? Sí. Jo no sé si podem buscar un cert paral·lelisme amb el que convindria a la vida en general, que potser estem fent massa velocitat i estem fent poc cross, poca resistència, poca constància, tot va excessivament ràpid, sí, com per assimilar-ho, i perquè de tot plegat n'ha sortit, diguem-ne, una convivència més fàcil, no? Sí, bueno, pues el paral·lelisme pot ser que està bé. En aquell moment, pues mira, jo suposo que jo vaig començar l'escola, al col·legi, jo vaig anar al col·legi de les Dominiques, i allí, pues bé, suposo que vaig destacar pues això, el meu esperit ja de moure'm i de rebeldia, pues va ser la velocitat, vam anar els primers que encara hi havia a l'època de Franco, que vam anar a Madrid amb les escoles a fer allí uns campionats i tal, i a partir de i arrel d'aquí, pues jo ja em vaig apuntar al nàstic i vaig fer atletisme, que eren poques dones. Al nàstic en total érem 7 o 8 dones, vull dir que, i dones la majoria ja conegudes de Tarragona, com la Virolès, la Rosa Maria Virolès, la magistrada. Vull dir que
I aquí pues, érem un equipet molt petit, però bueno, anàvem fent. Preixerit. I clar, a l'estiu teníem que fer, vull, pues, fèiem la velocitat. I a l'hivern, com que no hi havia carreres, vull dir, no hi havia curses, doncs aleshores anàvem a fer cross i fèiem cross pues, per la muntanya i ja està. Qui t'ho havia de dir, que et serviria per a córrer davant la policia. No? Pues, doncs sí, això va ser un bon entrenament. Va ser un bon entrenament. Jo no, perquè... jo no sé si el moviment polític que estem vivint aquests últims anys, amb les últimes convocatòries, ens convida a veure una mena d'hivern polític, no? Com a fosc. Jo no sé si ara és l'hora de reivindicar que les persones i els partits practiquin més curses de resistència, que no tinguin pressa, que no tinguin la falera, a vegades condicionada per la velocitat de comunicació de les xarxes, de la facilitat que hi ha per explicar coses sense tenir criteri per analitzar-les. No? Bé, és que el moment en què estem, precisament, aquesta cursa llarga i d'anar fent és el que ens xoca amb la quotidianitat que és tan ràpida i tant i que a tot això vol sortides, no? Bueno, penso que la situació que estem vivint pues, és per reivindicar i per reivindicar moltíssimes coses. El problema és que no tenim clar el nostre objectiu. Bueno, penso, no ho sé. Suposo que cada partit té la seva manera d'enfocar-ho, però penso que en el moment en què estem vivint hi ha moltíssimes coses que estan, mira, avui mateix, tot el tema dels trens, vull dir, per què no fem res? Vull dir, és que els mateixos governs, vull dir, és que inclús el mateix govern de Catalunya que ha estat fins ara plantat davant de qui sigui i diu s'ha acabat, això no pot ser, no podem continuar vivint com estem vivint, vull dir, sense infraestructures o amb una manca molt greu d'infraestructures. El tema de la Renfe, vull dir, és la vida quotidiana de cada persona la que està afectant aquest tema. I aquest tema és molt greu, però sembla que no se li doni importància, sembla que bueno, es va fent. I avui dia, precisament amb la immediatesa que hi ha amb tot, vull dir, la gent que va treballar necessita arribar a l'hora. La gent que va al metge necessita arribar a l'hora. Vull dir, tot això... Vull dir, està fracassant com la sanitat, ara hi diu allò del metge, perquè és que la mateixa sanitat, vull dir, estem perdent la sanitat que teníem anys A, que tothom deia, a Espanya tenim una sanitat la millor, gratuïta, no sé què. Avui dia això no és així. Això no és així, tu vas al CAP i per donar-te hora al metge del CAP te diuen d'aquí 15 o 20 dies, però si tu et trobes malament avui... mal que mal, a última hora de la tarda o demà al dematí, però que em donguin hora per 15 dies, i això m'ha passat a mi, per 15 dies o 20, dius, senyors, però i què he de fer mentrestant jo? O vés-te'n a urgències. Ah, carai, aquesta és la solució? I vas a urgències i està a tope? Bueno, senyors o senyores, vull dir, és que potser hem arribat a un punt en què ho estem acceptant tot i crec que és hora de que reflexionem una mica i responguem aquestes coses. Ho estem acceptant tot, hi ha desmobilització i estem acceptant fins i tot la penetració del feixisme de nou, no? Perquè tu que has viscut des del feixisme fins ara que hi torna, no? I deu ser molt lamentable veure com... És que jo quan sento aquests discursos, quan sento els discursos de Pox o de la mateixa... L'Oriols. Com es diu això? L'Oriols. Vull dir, és que jo penso que aquesta gent és que no deuen... És que jo crec que no han viscut res. Jo crec que l'època del Franco no l'han viscut, a l'època de la repressió. Vull dir, és que no han viscut absolutament res. I quan diu el mateix, qui sigui, que el català no va ser prohibit, per favor, jo m'he importat un munt de bufetades a la cara per parlar el català en col·legi de monges. Vull dir, és que és una cosa que dius, però bueno, aquesta gent a quin món viu? O la història s'ha explicat d'una manera diferent, o la que he viscut jo és una altra. I ara, quan sento aquests discursos i quan veig que hi han entrat al Parlament de Catalunya, això ja és el colmo. Jo crec que no hem sapigut lluitar contra aquestes coses que haurien d'estar desterrades totalment, com en alguns països està desterrat. Vull dir, perquè a veure que se'ls hi doni totes les facilitats del món i que damunt la televisió... I, vull dir, no.
Hi ha països que això no pot passar, inclús estan condemnats si algú, si algú fa alguna cosa d'aquestes com les que han fet aquí a l'estat espanyol. De tota manera, és un fenomen que no és nou i que és, creixent i que s'està produint, i s'ha produït de fa una bona colla d'anys a molts llocs. I ara estem veient els preparatius d'unes noves eleccions als Estats Units, on el senyor Trump, que està en aquests moments participant en un judici per haver intentat amagar els seus deliris sexuals, no només es tornarà a presentar, sinó que és molt probable que el tornin, a votar. I per tant, més enllà dels discursos xenòfobs o racistes, hi ha el suport que li dona la gent. Alguna cosa està fallant, no sé si, com deies tu, és un problema de manca d'informació, d'una crisi de valors, perquè, els problemes, tu parlaves dels problemes de mobilitat i podíem parlar dels problemes d'habitatge, no? I tant, bueno, un més, sí, sí, dels problemes d'habitatge. Jo crec que és una falta de valors, i una educació basada en la igualtat, en el companyerisme, en el, vull dir, en l'acceptar a l'altre, i tot això, no, no, vull dir, no. Jo crec que a nivell de governs, vull dir, el que hi ha és una necessitat econòmica, i l'únic que preval aquí, pues, és el tema econòmic, i anem fent, i com més tinguem, millor. Vull dir, la ideologia de que, com més tinguis a nivell privat, vull dir, més bo ets. No, no és així. Vull dir, tots aquests valors que potser fa molts anys, o almenys jo també els he viscut i me'ls han ensenyat, avui dia aquests valors no s'ensenyen. Vull dir, són detalls, són tontos, però són detalls. Vas amb un autobús i avui dia no pateixis que no s'aixeca ningú, però ningú, ni la mare amb els seus nens, que els nens han d'estar asseguts a la cadira, ni un jove que té amb el, està amb el seu mòbil i li fot allí dale que te pego, ni res de res. No, és així. I ho vius cada dia en llocs diferents. I dius, bueno, és que un noi veus que tira una capseta de tabac a terra i li dius, escolta, t'ha caigut algo. I me diu, a mi no, recolleu tu. Així, a mi m'ha passat així de vegades. Vull dir que són temes que no es toquen ni s'han tocat, i a nivell d'educació, pues, prou feina tenen les escoles, pobres, perquè ja prou fan, però que a nivell social, la televisió, les mateixes famílies, vull dir, tot això no es potencia. El fracàs social. No? Fracàs social, sí. De tota manera, aquí hem tingut l'experiència de, hem passat un parell de persones joves, menys de les que ens agradaria, però de molta vàlua, les que han vingut, el Pau Sabater, traductor de la Ilíada, i que va compartir coautoria el llibre sobre el feminisme. Ara no em surt el nom. Sí. La Sara. Sí. És que el seu cognom és difícil, ja no m'atreveixo, i per això... Sara Masalies. Sara Masalies. I la seva visió des del punt de vista de gent jove te fa encara tenir esperança en el futur de la humanitat, no? I dius, sí. Que... Home, esperança n'hi ha d'haver, si no, sí, malament. Clar. És l'últim que s'ha de perdre. El que passa és que són minoria, no? Perquè les enquestes, fins allà on les hem de creure, estan parlant, per exemple, de la pèrdua de valors o de manca de reconeixement amb la gent jove, no? Els nois són cada vegada més conservadors. Vam arribar a llegir dades fa uns quantes setmanes de que consideraven que el feminisme havia anat massa enllà, que ho estaven visualitzant com una amenaça, mentre que els que som d'altres generacions ho hem vist com una equitat i com a igualtat entre les persones. Estan passant coses estranyes que no sé com les hem de revertir, perquè al final podem fer un gran diagnòstic, però el que sempre hem de procurar tots, aportar el nostre gra de sorra, com es reverteix això? Amb l'escola, amb la política, amb el compromís de la gent, amb la militància, amb l'activisme... Clar, jo crec que això és fonamental. Vull dir, un món no canvia si no l'apretes. I qui el pot apretar? Doncs tota la gent que som conscients i que veiem la necessitat que això ha de canviar. I clar, aquí què som? Doncs som els de sempre, però també la gent jove que va pujant, hi ha de tot, no? Hi ha de tot. Sí que hi ha un cert grau molt alt de gent que pensa com ho has dit tu, no? De que el feminisme ha avançat massa. Home, si m'ho pregunten a mi, diria, ostres, i bueno, és que ja ho he sentit, no? I dius, mare meva, en quin món viuen? Però és així.
Jo penso que s'ha de seguir reivindicant, s'ha de seguir lluitant, s'ha de seguir demanant i exigint en els governs i en qui estan, pues que les coses han d'anar canviant. I qui ho farà canviar? És que només ho podem fer canviar la gent que tenim ganes de que la cosa es mogui. Si no és així, no canviarà. Una bona escola de valors, sens dubte, són els castells. No? Sí. I aquí has conjugat lideratge social, de compromís, de militància i també feminisme. El fenomen de que les dones puguen ser castelleres de ple dret, com el vas viure? El món casteller precisament és un dels exemples d'un avanç molt important en, precisament amb les maneres de fer, amb les maneres de ser i amb les maneres d'actuar, no? Justament jo quan jo vaig anar als castells, que les dones aguantàvem les ulleres dels castellers, les espardenyes, etc. Vull dir, aguantàvem la roba. Hasta que vam dir prou. Quan vam dir unes quantes dones vam dir prou, volem que ens assagis perquè volem fer castells. I a partir d'aquí va ser quan les dones vam començar això a Tarragona, a la Colla Jove de Tarragona. Minyons de Terrassa ja havia començat a fer castells de dones. Per què? Perquè de la meitat de Vilafranca per avall eren les colles tradicionals. I de la meitat per amunt van ser colles que van començar a néixer. Quan comencen a néixer és perquè neixen ja mixtes, amb el sentit de que hi havia pues, nois i noies on anaven a escoltisme, anaven aquí, anaven allà, o a l'atisme, o... i aleshores ja estaven funcionant juntament. I els castells, com que eren una cosa nova, ja neix mixta. Però aquí, a la zona tradicional, els castells eren d'homes, simplement. Llavors, a la Colla Jove comencem doncs, a fer castells de dones. No castells de dones, sinó el dia de la diada, fem castells de dones perquè ho havíem demanat per fer-ne, per veure si en podíem fer. I bueno, fem aquest dia castells, però ja està, aquí s'acaba, no? Aleshores demanem l'ingrés a la colla com a castelleres. I bé, doncs això al final, dintre dels temps i les assemblees oportunes i tal, s'accepta i entrem les dones a la colla com a castelleres. I a partir d'aquí ens posem a les pinyes, no amb els seus ets i uts, no? Amb el sentit de dir, on va, deixa'm que em poso jo, no? Vull dir, de treure't dels llocs per posar-s'hi. Bueno, però això és tot un procés molt positiu, molt, i sort que doncs, és una colla on hi ha gent també jove, on amb la mentalitat molt oberta, amb un esperit de canvi, i això fa doncs, que avui dia la Colla Jove tinguem moltíssimes dones, no dic la meitat, però moltes dones que estan ja avui dia en molts llocs dels castells, vull dir, fent castells a dintre, en l'estructura, i això és molt important, i crec que la colla ha avançat moltíssim, precisament pues, per aquesta avançadilla que sempre hi ha d'haver en les coses, no? I això et va portar a la presidència o sí. Vas forçar-te a anar a la presidència no, per poder fer canvis des de dins? No, la veritat és que m'ho demanen i com que en aquells moments ja estàvem a dintre de la colla, vull dir, amb tots els drets, doncs vaig acceptar perquè també ho veia important. Veia important que una colla on ja teníem aquest esperit de canvi i la necessitat de canvi, doncs que una dona estigués al capdavant a la presidència, no a cap de colla, a la presidència, doncs bueno, va resultar fàcil, a més la gent m'ho va posar molt fàcil. I hi ha un aspecte també que a mi em sembla molt remarcable en el món casteller, que és el de la integració social, no? Sí. És a dir, hem vist que com la gent que venia de fora, vingués d'on vingués, ja, jo crec que ha transcendit no només la immigració dels anys 50 o 60, no, sinó que els nou vinguts s'han acabat incorporant. Jo no sé si va més enllà de l'anècdota, si no és demostratiu de que pot ser un cas d'èxit i que és un camí a recórrer. Sí, hi va haver un moment d'èxit. Jo me'n recordo que a nivell de la coordinadora de colles castelleres es va fer una campanya per acceptar i per incloure a tota la gent nouvinguda. I hi va haver un moment d'èxit. Però posteriorment s'ha fet un estudi on s'han analitzat les colles ara ja. Una vegada han passat ja uns anys i realment
tampoc és tan així. Hi ha alguna persona immigrant o sud-americana o d'aquí o d'allà, però no s'han acabat incorporant del tot. I per què? Doncs perquè dintre de tot les colles tenen els seus nuclis, diria... com ho diria, els seus nuclis d'amics, de trobada, no? I sempre són, i en el fons, són bastant tancats. Sí que la colla és oberta i allí cap tothom, però després, a l'hora de fer la vida social, dificulta una mica aquesta integració real de les famílies. Hi haurà algú en concret que sí, però massivament no ho és, la veritat. El que passa és que estàs apuntant una aposta per una solució, és a dir, si deixem de ser tan tancats, clar, i ho som una mica menys, clar, farem que... possible, facilitarem la convivència. Això mateix. Jo crec que les colles hem de ser molt més obertes i no hi ha només en el moment de la colla, sinó a la nostra vida personal i social a l'hora d'incorporar totes aquestes persones, perquè realment tenen molta vàlua, t'ajuden molt i t'ensenyen molt, inclús tu com a persona, vull dir, n'aprens moltíssim. I crec que és necessari, també. Arribar a la cort, a presidir la coordinadora de Colles, sí, Castelleres, suposo que també era com un repte i una... i un marrón, no? Perquè era un repte i un marrón, sí. En aquells moments, en problemes de concursos, de coses d'aquestes... Sí, però també va ser un moment, vull dir, la responsabilitat estava molt compartida, perquè el que sí que era veritat era que en la coordinadora, quan se va fer aquesta aposta, era una aposta per 3 anys, perquè érem 3 colles diferents. Era la colla de Sants, la colla jove de Tarragona i els castellers, els capgrossos de Mataró. Amb aquest trio, doncs, va ser qui ens vam presentar per formar part de la direcció de la coordinadora. I llavors estàvem un any cadascú a la presidència. Llavors, el primer va ser Sants i després em va tocar a mi i després va ser Mataró. Vull dir que va ser una... I a més va ser una corresponsabilitat de tothom. Vull dir, va ser una direcció, doncs, bastant col·legiada i molt positiva. Vas poder aportar alguna cosa, sí, tu, per això? Jo crec que sí. Crec que sempre s'aporten coses, no? I, bueno, doncs, l'any que hi vaig ser, doncs, va estar... Bueno, va ser quan... Jo hi vaig ser el 2011, però el 2010, com que ja estava a la Junta, vull dir, va ser quan es va crear, bueno, es va acceptar que els castells fos patrimoni immaterial de la humanitat. Llavors, tot això, doncs, va ajudar, no, a estar... El 2023, com apuntava abans el Tomàs, vas anar a la llista de la CUP. Jo no sé si mantens, sí, vinculació amb la CUP o no. En tot cas, la CUP, que ha estat un exemple relativament recent d'un agent que aposta per la transformació, per la integració, en canvi, malgrat aquest discurs que encaixa bastant amb el que estàs dient, amb aquestes eleccions ha tingut una sotregada important, sí, no? No sé si això farà que la gent ho reconsideri o que la gent entengui que s'ha de fer cross i no s'ha de fer, velocitat pura, no? Bé, la veritat, sí, la patacada ha estat, però bé, també penso que el que defensem, pues, arriba a un punt on la majoria de la gent ha anat més a el que és més fàcil, no? I a el que em solucioni la vida. Vull dir, clar, jo penso que la CUP el que està defensant i el que defensa, i que jo estic completament d'acord, és precisament, pues, tot el que a molta gent li fa por a enfrontar-se, li fa por a reivindicar, perquè és una lluita contínua, és el que et deia. Vull dir, a veure, aquí ens estan trinxant el territori. Tothom ho veu bé. Ai, no, és veritat, ens ho trinxen, però després a l'hora de la veritat són incapaços de lluitar per estar en contra d'això. Després tot el tema de la sanitat. Què defensa la CUP? La CUP defensa la sanitat lliure, gratuïta, vull dir, de qualitat, etcètera. Amb el tema d'educació, 3/4 del mateix. O sigui, tothom ho veu molt bé, perquè tothom hi està d'acord, però després a l'hora de la veritat li és més fàcil votar amb un partit que li solucionarà les coses, que tampoc les solucionen, per lo que hem vist, però, mira, més còmode.
I clar, vull dir, la vida no va així. Jo vaig sentir precisament a una persona de la CUP amb responsabilitats institucionals comentar que, diu, bueno, les eleccions ens han agafat una mica així de sorpresa, clar. Però el nostre procés és el que s'està fent a setembre, és a dir, seria una mica els corredors de fons, clar. I el que s'està fent, diu, la refundació o reconstitució, diu, no tenim aquesta pressa. Això encaixa una mica en aquesta, clar, filosofia? Jo crec que sí, perquè precisament, vull dir, el procés Garbí, que se n'hi diu, doncs és un procés de discutir, de treballar, i de veure què és el que és més necessari o què és el que és necessari a llarg plaç, no a curt plaç, com a la majoria de partits, no? Sembla que tenen un coet al cul que, para, toca com fer eleccions ja. Vull dir, Esquerra, de què li venia tindre que fer eleccions? No sé, vull dir, són coses que es van posant damunt de l'escenari i que a mata de golla tens que anar fent. Però realment, vull dir, si tots els partits en realitat estudiessin realment, vull dir, què és el que volen fer, però no per ells, sinó també per la ciutadania, pel país i per nosaltres, per la independència, per tot el que tenim, que està tot a mitges, que està tot a mitges, i cada vegada, cada elecció perdem un llençol. Vull dir, tot el tema de la sanitat, si s'estudia seriosament, vull dir, la sanitat s'està privatitzant tot. És que s'està privatitzant tot. I el dia de demà plorarem perquè no la tindrem. L'escola pública, com està? Cada vegada està pitjor. La gent se'n va a la concertada. Per què? Perquè s'adonen més facilitats a la concertada que a la pública. Vull dir que, a veure, si comencem a mirar realment com s'ha estat enfocant tots els temes seriosos que tenim a Catalunya, jo ja parlo de Catalunya, perquè a l'Estat ja me quedo una mica lluny, però a nivell de Catalunya, vull dir, si mirem i estudiem seriosament cada cosa de les que tenim amb poca resolució, és que se'n donem compte que tenim un país que l'estem perdent. I potser perquè no s'està treballant bé. I la gent no participa poc, o la gent no és conseqüent amb el que veu i adopta una postura prudent, però jo crec que també hi ha un problema de manca d'informació i d'informació de qualitat. I et posaré l'exemple, Hard Rock. És a dir, les oposicions o les defenses del Hard Rock a vegades han estat molt viscerals, i això està sent compatible amb que hi ha experts tècnics que estan dient que aquest tipus de turisme està caducat, que no té futur, que no és sostenible. Sí, i per tant, estem fent demagògia, uns cap a un extrem, a vegades demonitzant un projecte sense uns arguments prou sòlids, i d'altres defensant-lo posant-se més aviat de perfil. I per tant, la ciutadania necessita sinceritat, honestedat per part dels que regeixen les administracions, de posar damunt de la taula la informació clara i concreta. Jo crec que la informació clara i concreta hi és. El tema està, doncs, de que la gent, vull dir, passa una mica i es creu doncs, el que des del govern o des dels que són més proclives amb aquestes coses, doncs, ho accepten. Vull dir, la gent és poc crítica en general. La gent en general és poc crítica, no agafa els temes i se'ls treballa o se'ls estudia i diu, a veure, i aquests que diuen? A veure què diuen? Tenen raó o no tenen raó? No, la gent això no li interessa gaire. O si li interessa, ho fa poc. Més aviat, doncs es creu el que per la televisió o pels que els interessa que la cosa duri, ho fan d'una manera determinada, i els altres, clar, no tenim el ventall públic que poden tenir, doncs, un govern. Això està claríssim. El que passa és que hi ha fenòmens que a mi em semblen al·lucinants i que no acabem d'analitzar. És a dir, el dia de les eleccions, la gent deien, després de 18 anys, Ciutadans, sí, un partit que va arribar a tenir la majoria, ha desaparegut del mapa. Mm. Què ens està passant com a societat i què ens està passant com a democràcia representativa a partir dels partits, que unes cabosses brutals d'electors poden fluctuar d'aquesta manera, no? És a dir, i ho respecto legítimament, és evident, però sí, què està passant? No pot ser que anem cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap al mig, cap a les vores. Falta una certa constància, sí, falta més cross i sobre velocitat de... Perquè això al final ho aprofiten els partits. Clar. Els partits d'extrema dreta estan aprofitant aquesta volubilitat de la
de la societat, bé, aquesta fragilitat, sí, no? Sí, però bé, de totes maneres, a veure, Ciutadans va néixer per lo que va néixer i no tenia un respaldo darrere de res. Vull dir, l'únic que tenien eren vots. L'Ibex. Bueno, sí, no, l'Ibex. Tenien vots. Sí, sí, i vots. Però, a veure, la vida nostra es limita a votar cada 4 anys? No, està clar. Aquest és el problema. Vull dir, nosaltres, jo crec que la nostra vida té que ser molta més llarga i fer aquest cross, per poder ser clars i estar on estem, vull dir que no. Una altra cursa que portem aquí al territori, no en el país petit de Catalunya, sinó en el més petit d'aquí del Camp de Tarragona, no? És una mica la visió d'àrea metropolitana. Com veus aquest fenomen, la mobilitat, és a dir, aquest futur que pot ser esperançador de tirar endavant des d'una nova perspectiva? Bé, jo crec que s'ha de treballar aquest tema perquè és necessari. Tenim el tema de la mobilitat a Tarragona, bueno, a la comarca, és nefast. Mirant, per una banda, els trens de Renfe que tenim avui, i també mirant el tren de l'AVE del Camp de Tarragona. Vull dir, la veritat és que s'hauria de treballar moltíssim i s'ha de treballar de cara a un futur, i no immediat, sinó a llarg plaç. I crec que és positiu i s'han de posar les piles. I crec que això és necessari. O sigui que aquest futur és esperançador des de molts punts de vista. Tenim dret a considerar que el nostre futur el podem construir també nosaltres. Jo crec que sí, i és necessari. Hi ha esperança. Jo tinc esperança, vaja. Bueno, mentre hi ha esperança i ha vida, diuen. Per això. I d'alguna manera, diguem-ne, amb la teva trajectòria, que no hem tingut ni temps d'esgotar aquí, perquè han quedat altres lluites i altres coses, igual, per exemple, el pas per tota la lluita feminista i el bloc feminista i el centre de planificació familiar. Vull dir, tot això són llavors que també han anat plantant-se, sí. I d'alguna manera estan germinant? Suposo que sí. Jo crec que, bueno, també confio i tinc l'esperança de que sí, tot i que si mires molt endarrere veus que, mare meva, hem avançat, però encara falta moltíssim. I hi ha d'haver molta lluita encara, molta. Sí, sí, i feminista, clar, està claríssim. I molt d'aixecar-se de la cadira per lluitar pels problemes no teus només, sinó pels problemes dels teus veïns. Fa unes quantes edicions d'aquest programa teníem l'Àngel Juárez, que té un altre perfil, però que també és una persona molt activa en el moviment veïnal, que es queixava justament d'això, que s'havia perdut aquella efervescència, diguem-ne, diversa, molt transversal, que hi havia el moviment veïnal, on hi havia gent, doncs, que podia pensar, no hi havia una coincidència ideològica, potser, però sí hi havia una coincidència social. No? Social. I això es basa en dedicar part del teu temps, en prendre't la molèstia, no? Sí. De complicar-te una mica més la vida. No? I l'Anna, tu sembla que encara tens ganes de fer-ho, no? Home, sí, jo crec que sí, amb tot el que pugui, faré. Mentre pugui, ho faré. Perquè, bueno, jo sóc així, així m'han ensenyat i que, a més, ho tinc claríssim. Vull dir que si no ho fem nosaltres, no t'ho fan els altres. Vull dir, has de... O si t'ho fan, pot ser molt pitjor. Aquí està. Anna, és una mostra de vida intensa i esperançadora. Gràcies per haver compartit aquest espai i desitgem que durant molt de temps encara puguis aportar aquesta lluita i aquesta vitalitat. Gràcies a vosaltres, i això espero. Espero seguir, continuar. Que la cursa sigui molt llarga. Gràcies, farem cross. I que arribem. Seguirem fent cross. Gràcies.